Perdona que ho digui així. L'Església es dona un mal exemple. Sense el respecte mutu, sense aquesta llibertat de consciència, no hi ha cristianisme que valgui. Sense amistat, no hi ha relació humana. I sense relació humana, no hi ha coneixement possible. Per què la gent no creu en Déu? Perquè no creuen en ells mateixos. Si creguéssim en nosaltres mateixos, creuríem en Déu. Com que no creiem en la nostra dignitat, no ens creiem fills de Déu, com diu la tradició. A Crist el van condemnar amb raó els jueus. Crist era un mal jueu. I els jueus eren uns bons jueus. I el van condemnar no perquè era perillós, era un bon home, parlant humanament, sinó perquè, per raons de consciència, el van condemnar. Perquè era un mal jueu, perquè no creia amb els dogmes fonamentals del judaïsme. Mirant una mica la història, per què el monoteisme va a guanyar? Escolti, pensa Constantí, pensa l'imperi romà, pensa el papa. Tot és monoteisme. I ens hem de lliurar tot això. La Trinitat és aquesta liberalitat total, aquesta llibertat, la dels fills de Déu. Ens costa la llibertat. Ens costa molt la llibertat, perquè ens torna la pilota. Volem fer a Déu responsable i els ateus són els primers. Com Déu pot permetre això, sortir? Com podem nosaltres permetre? Som tots corresponsables de la situació del món. I amb això no ens en donem massa compte. I això és la Trinitat, la relacionalitat de tots entre tots. Amb els monoteismes no hi podem continuar. Els monoteismes ja han esgotat la seva pasta. A les altres religions ho tenen pitjor encara. Els monoteismes ens han portat a les guerres. Els monoteismes són intolerants. Els monoteismes, tot el que pugui dir contra el monoteisme és poc. Però, com que som encara judeocristians, que jo m'hi nego, jo no soc jueu, el respecto molt els jueus, l'estimo molt, crec que són la raça més intel·ligent del món, però no és l'única. I jo em sento tan indi que no em puc sentir més. I sento que la raça, o no el filó indi em pertany tant com el filó cristià. El meu pare era verdament hindú, i com a bon hindú era tolerant, i com a bon tolerant deixava fer. La meva mare era catòlica i jo vaig créixer aquí, al començament, dins de la tradició catòlica, apostòlica i romana, i molt romana, i Opus Dei, si voleu, O sigui que no puc dir més. I mica en mica, sobretot quan vaig anar a l'Índia, em vaig anar alliberant, sense renunciar a res del que havia cregut i continuo creient. La fe no és una ideologia, és quelcom, és un do de Déu, és una cosa diferent. La fe no es pot expressar amb conceptes. És una experiència. La llibertat és el gran do de Déu. Déu és llibertat. Amb altres paraules més religioses, ens hem de convertir. Ens hem de convertir a les altres religions. Quan jo sóc hindú i al mateix temps dic sóc també cristià i sóc hindú i cristià i budista, que no puc dir-ho que sóc també musulmà, conec els musulmans, els estimo molt, però no ho he vist des de dins. Ho hem d'haver viscut des de dins. Jo he tingut l'avantatge que ho he viscut des de petit. Les religions ens hem de corregir les unes a les altres, i per això no hi ha religió que sigui autosuficient. Un cristianisme sense la correcció de l'islam no seria res, o del protestantisme, o de les altres religions. I això és el verdader ecumenisme, que jo en dic ecumenisme ecumènic. Jo sóc tant una cosa com l'altra. I m'hi sento. I em sento tu. I això és la universalitat del cristianisme.